Avui hem convocat és una concentració per exigir que la política catalana compleixi el seu compromís de referèndum sí o sí, és a dir, que es convoqui un referèndum sobre la independència amb una pregunta clara sobre una Catalunya estat independent a l'any 2014 i que es faci amb o sense acord amb l'estat espanyol. Aquest referèndum consisteix en una pregunta clara sobre la independència o sobre l'estat independent, que les respostes possibles siguin sí o no, és a dir, hem d'assegurar que pugui haver-hi un resultat que aconsegueixi més d'un 50% i que sigui vinculant des del punt de vista polític, és a dir, que una vegada es fa el referèndum i en el cas de que guanyi l'opció del sí, el Parlament llavors proclama formalment la independència nacional. La societat civil catalana està molt preparada, a banda de les mobilitzacions massives organitzades per l'Assemblea l'11 de setembre darrer i aquest darrer 11 de setembre amb la Via Catalana, ho reflecteixen les enquestes. I ara el que fa falta doncs, és que des del Parlament i des del Govern es faci efectiu aquest referèndum d'autodeterminació. Viva la independència d'Espanya! Hi ha una majoria molt més clara, molt més sòlida a favor de la independència que no pas en contra d'aquesta independència. Si atenem a les xifres d'aquestes mobilitzacions, gairebé s'ha multiplicat per 10. Si atenem a les dades que semblen les més reals, s'ha multiplicat gairebé per 100 el que està la mobilització de l'11 de setembre respecte a la del 12 d'octubre. Només aquest referèndum ens donarà legitimitat internacional per fer la declaració d'independència. No es tracta de que comptem persones a les manifestacions, el que hem de comptar és vots a les urnes en un referèndum. Sabrem quina és la majoria quan fem el referèndum i la gent pugui dir si vol o no vol la independència per Catalunya.